Hola. Esteu ahí? Hola, elefants. Hola, conillets. Anem a fer una activitat cada dia. I és molt important, perquè ja sabeu que el mindfulness és molt important per a calmar la ment, per a calmar el cervell, per a calmar les emocions i sobretot per a viure el dia a dia, el moment a moment, el segon a segon. Això és molt important. Així que, per favor, necessite un raspall, ¿vale? Vinga, aneu a per ell, que vos espere així, ¿vale? Vinga, 1, 2 i 3, aneu a per ell. Que vos espere. Sense pressa, Sense pressa. Ja està? Ara el que anem a fer és prendre consciència de que anem a rentar-nos els dents. Dent per dent. Sentint que estem rentar-nos els dents. ¿Vale? És fàcil. Durant un minut no podrem parlar amb el papà, ni amb la mare, ¿vale? Ni amb el germanet. A soles podrem agafar el raspall i rentar-nos els dents molt espaiet. Esteu preparats? Vinga, anem a fer-ho junts. ¿Vale? 1, 2, posa la música. I free. Comencem. Anem a enjuagar-nos la boca. Jo, el meu no té pasta, així que m'espere. En silenci, un poquet d'aigua. Una altra vegada. I quan ja estem, tornem així. I ens trobem a gust, perquè tenim la nostra boca ben neta, els nostres dents ben nets. Ho he fet amb plena consciència, que és lo important, per anar aprenent, que és molt important fer les coses espaiet, amb tranquil·litat i sabent el que fem, no que en vegades que fem tot, que estem embolicats, ¿vale? Bueno, aquesta activitat és per a fer-la tots els dies 2 vegades almenys, ¿vale? Un beset.